parts. En forma humana i habitat pel llenguatge, tiro-los daus i obro-los llibres. Ningú no balla convençut. Els braços només s'aixequen per copejar amb les mans, no pas per traçar cap signe. Observo els detalls del foc pintat per semblar una cara. Tothom es trepitja. Decortiquen els fruits i no se'ls mengen. Les banderes són del color del caos i la serp és la mestressa dels violents. La sal no evita que es podreixi el mar, ni les lletres corresponen a la feina. La prova és que el poder fa d'únic centre i al món es produeixen artificis que pacten totes les conclusions i menes d'especulació que ens caldria abandonar. La força de les roques no pensa. Escric signes i lletres en una pell de bou. Trasllado al pensament la terra, el cel i l'aigua i tiro sorra sobre un mirall per observar-hi dibuixos capritxosos o per traçar-hi una lletra. Any darrere any, esgarrapo la terra amb les ungles per poder tallar l'ombra que m'avança i penetra les arrels. 2. Enmig de jeroglífics i figures, modelo l'ou del món en un forn de terrissaire. La gent amaga el mal sota l'estora i tothom treu el cap i treu la cama. Més enllà d'aquesta escena, remunto el pensament. Qui baixa? Remunto el pensament. Més enllà d'aquesta escena, remunto el pensament per l'espiral d'unes banyes. Havent vist transformar una pedra en escorpí, ja no confirmo ni contradic i em trobo cara a cara amb mi mateix. De mi, qui se n'ha fet cara? Soc al mig d'una esplanada on cap viatge no allunya, ni el recurs de cap cerimònia em dóna prova de res. L'única cosa que em cal és imaginar grans boscos o la fumera d'unes herbes. Però, si vas massa lluny, d'allà no tornes. Em proposo de seguir aquesta via i no pas de ser menjat per mi mateix, ni diria sobre el terreny que triguen els altres sense cap força instintiva. Amb els vestits no vull evitar res, ni em plau fer ombra enlloc amb cap arma, perquè en el nom de tots els éssers veig el meu nom veritable, que vull que resti secret en el seu nombre de lletres i les 3 inicials. 3. La gent emet judicis idèntics en el desordre, encara que tard o d'hora hagi d'acceptar el seu món com una mera il·lusió. I tothom us demana resplendors o poder cavalcar força lleons. Ningú ja no s'endinsa al laberint portant unes balances a la mà. L'ombra els fuig pel mirall. Duen barret al cervell. Sang de cera els dóna vigoria. Es relacionen les paraules a mesura que les creences relaten pactes inventats que només estan d'acord amb les paraules. I què sabem de l'origen dels temps? Qui baixa portant un llamp l'escala del firmament? El mar de baix és igual que el de dalt i les afinitats ens influeixen. Prou moviments de salutació. No hi pot haver fronteres definitives. Del sostre cau una gota de foc. Noto que a terra hi corre una energia segurament com la que mou els astres. El món hauria d'ésser dividit horitzontalment per afinitats, no pas verticalment i sense fronteres. Hi ha coses que vistes són més senzilles que explicades. No és bo que un crani pugui servir de timbal i els sons es converteixin en sorolls. No. La sonoritat de la veu, la seva força modulada, reuneix les energies del pensament si entre les síl·labes de les paraules barregen les lletres dels punts cardinals. Però jo no seré jo si no supero el temps i un llamp mal dirigit m'encén l'escombra. Tal com darrere la veu hi segueix l'eco, el món és unit per correspondències que no indiquen cap calendari. Transformo la serp en un tros de corda. Seguint els passos del pensament més enllà de les aparences, avui només presto atenció a formes triangulars.
Joan Brossa.